Bon dia! Aquest és el segon vídeo d'una sèrie de 3 que estic fent sobre els errors més comuns en la fotografia quan sortim de viatges. El primer vídeo va ser de la logística i és tot el material que necessitem preparar abans de sortir del viatge. Avui el que toca és parlar de la teòrica. I és que un dels errors més comuns en la part teòrica és no saber com funciona la nostra càmera. Ja sigui una càmera mirrorless, una reflex o una càmera compacta d'apuntar i disparar, totes comparteixen alguns paràmetres que estaria molt bé que coneguéssiu. Si sou principiants en això de la fotografia i us quedeu amb dubtes al final del vídeo, m'ho podeu dir en els comentaris i us intentaré respondre. Si no és en un comentari, serà en un vídeo. Doncs comencem amb la part de la teòrica. Dit molt senzillament, la ISO és la sensibilitat en el sensor i la llum que li entra per crear la imatge. Així doncs, quan més baix és el número de ISO, 100 o 200, més nítida serà la imatge. I quan més pugem aquest valor, 800, 1000, 10.000, menys nítida i més, com diuen en fotografia, més soroll queda la imatge. La velocitat. Normalment el que és més correcte és disparar a una velocitat de 1 partit 125, amb el qual aconseguiu congelar bastant bé la imatge, a no ser que siguin objectes amb molt moviment, o vosaltres moveu la càmera molt ràpid mentre dispareu. Així doncs, quan més baix sigui el valor de velocitat, més borrós o més difuminat veureu el que captureu a la imatge i segurament tindreu imatges borroses. I quan més alt sigui el valor de velocitat, més congelareu la imatge. També, quan baixeu la velocitat, entrarà més llum a dins del sensor de la càmera, per tant ho heu de compensar amb altres aspectes. I quan més alt, més ràpid van disparar per congelar la imatge, aleshores menys llum deixa entrar en el sensor. El diafragma, bàsicament, és la part de l'objectiu de la càmera que deixa entrar més o menys llum. Aleshores, amb el diafragma, quan més baix és el valor, 1.4, 2.8, 5.6, més llum esteu deixant entrar i al mateix temps esteu canviant el que és la profunditat de camp. Quan més baix és el valor, menys profunditat de camp tindreu i obtindreu el que és els fons més difuminats. Si jo apropo ara la mà a la càmera i s'enfoca bé, espero que sí, veureu com el meu darrere es va desenfocant. I aleshores, quan més alt sigui el valor del diafragma, a partir del 11 fins al 22, o el que us digui la vostra càmera, més plana serà la imatge i més nítid tindreu tot el que hi ha al darrere. El focus, aquest possiblement és el que més mal de caps et pot donar en fotografia, i és que si no enfoques bé, facis el que facis, la imatge et quedarà borrosa, en una part o en una altra. Per exemple, si aquí se m'està enfocant a la mà, doncs a mi no se m'està enfocant. I això us pot passar quan esteu fent fotografies de viatges. Si pel que sigui teniu un arbre al mig o se us cola alguna persona al mig del vostre camp de visió a la fotografia i li esteu fent una foto, per exemple, al santuari d'Auji o al santuari de Yasaka, pot ser que les fotos us enfoqui a la persona i no al santuari. I el meu consell és que, en lloc de fer només una foto, en feu diverses des de la mateixa posició per assegurar-vos que teniu el que voleu fotografiar enfocat. La correcció d'exposició serveix per corregir una mica el nivell d'exposició a la llum que tenim a les nostres imatges. Per exemple, si estic tirant en un lloc molt fosc, pujaré una mica el valor, i si estic tirant en un lloc superclar amb molta llum, baixaré una mica aquest valor, del 0 cap a menys 1. Aleshores, els errors més comuns que hi ha amb la part de la teòrica a la càmera és que quan estem fent fotos no ens acostem a revisar quins són els paràmetres que tenim posats. Aleshores, podem estar en un lloc superclar disparant amb un diafragma superobert a una velocitat molt baixa i ens entrarà una llum bestial amb la qual sobreexposarà tota la foto. O potser estem en un lloc molt fosc i ens hem deixat la ISO a un valor molt baix, per tant no deixem que entri més llum, que és el que necessitem per fer la foto. O tocant els botons sense voler ens hem carregat el balanç de l'exposició. Així doncs, aquí el consell és que reviseu contínuament quins són els paràmetres de la càmera quan feu fotos, toqueu la vostra càmera, sapigueu on estan tots els botons i així en el moment de fer la foto estareu segurs de que l'esteu fent bé. Ara, no tot és saber tocar-la per fer bé una foto, i la part pràctica és el que parlaré en el tercer i darrer vídeo d'aquesta sèrie, en el qual ja estareu llestos per sortir de viatge i fer les vostres fotografies. Uf.